Avui presentem unes guies de prevenció de riscos laborals. Concretament són 4 guies les que volem aglutinar gairebé el 80% del col·lectiu de treballadors autònoms de Catalunya. Treballem al sector de comerç, treballem al sector de transports, hostaleria i construcció, que són, a més, els sectors que pateixen o que pateixen més intensitat el que són accidents laborals i, per tant, en els que nosaltres pensem que cal fer una tasca de difusió i, sobretot, de sensibilització de cara a la prevenció de riscos laborals. Tenim una carència molt important de millora de la prevenció en el que fa referència a les petites i mitjanes empreses. Hi ha molts autònoms que tenen al seu servei treballadors, plantilles normalment reduïdes, i per tant és molt important portar la cultura de la prevenció, de la millora de les condicions de treball a l'àmbit de les petites i mitjanes empreses i a l'àmbit dels treballadors autònoms. La prevenció en l'àmbit dels autònoms encara és més important que en l'àmbit de les persones que treballen en el règim general. Perquè les persones que treballen en el règim general, fins i tot en el cas de la sinistralitat o de que hi hagi les inversions necessàries perquè aquesta sinistralitat no es produeixi, normalment van a càrrec de l'empresa. I en molts casos els autònoms van també a càrrec de l'autònom i per tant també és un sobrecost que han d'assumir. Realment, respecte al col·lectiu de treballadors autònoms, no n'hi ha massa normativa. En aquest sentit, el que la llei marca de cara al treballador autònom en qüestió de prevenció de risc laboral, bàsicament, és el deure d'autoprotecció. Per tant, des de la nostra organització, des de la FETAC UGT, el que volem és treballar i incidir sobretot en el coneixement de la prevenció de riscos laborals i incorporar la cultura preventiva dintre del nostre col·lectiu, perquè finalment és ell el que té que velar per la seva salut i sobretot per la seva integritat.